Vale, doncs, bueno, comencem. Avui força puntuals i tot. Bé, després d'un temps força llarg de silenci, que doncs, ja hem vist que la carretera doncs, ja està feta, avui doncs, us convoquem per poder parlar una mica pausadament i tranquil·lament sobre el que la plataforma, no?, i tot aquest conglomerat doncs, volem posar sobre la taula. Parlarà el Joan, parlarà el Xavier i parlarà l'altre Joan, una miqueta doncs, en termes jurídics com està la carretera, no?, com ha avançat tot aquest procediment jurídic que tenim sobre la taula, que encara no s'ha acabat. El Xavier doncs, ens parlarà una mica doncs, del context doncs, a més en termes ambientals i ecològics, i acabarem amb el Ton, perdó, abans t'he dit Joan, doncs d'algunes característiques que es veuen ara, no?, una vegada s'acaba la carretera, doncs, també doncs, a nivell d'Unió de Pagesos, del resultat i quines implicacions té. Bé, em presento, crec que no fa falta, però em sembla que no vull parlar de coses personals, però crec que s'han de posar també sobre de la taula, com una petita presentació. Jo sóc membre d'aquest conglomerat, no? Unió de Pagesos, GPEC i altres entitats doncs, sempre han portat la veu cantant de l'origen d'aquesta lluita. Després d'una temporada, doncs, moltes més veïnes i més persones de l'entorn doncs, ens van voler sumar i vam acabar fent doncs, no, el que diem de no sí a la millora, no a la duplicació, una manera de tindre aquest paraigües perquè tothom hi pugui participar, perquè hi ha hagut molta gent que no ha pogut doncs, posar la cara una mica per aquest caciquisme que impera doncs, al municipi, sobretot en aquest cas a la Selva, i bueno, perquè de vegades és difícil poder-se mullar i per tant doncs, hem acabat fent doncs, bueno, aquesta plataforma, evidentment amb les dues entitats com són GPEC i Unió de Pagesos, doncs, amb la part més forta, aquí agraïm moltíssim doncs, que hagin fet tota aquesta tasca. Tot això ho deia perquè també una de les coses que volíem dir pausadament és que no callarem, que doncs... hi ha moltes coses que s'han de posar sobre la taula i que precisament doncs, qüestions personals com arriba a ser doncs, que jo formi part d'un partit i tal, que no ens anem d'amagar, doncs jo aquí participo a nivell individual, però moltes vegades s'ha posat sobre la taula que aquesta lluita és partidista i això volem dir-ho tranquil·lament, no és partidista, si no, no hi hauria totes aquestes entitats al darrere o fins i tot amb aquests públics reportatges que s'han fet que ho podeu veure a Canal Camp perfectament, doncs que és una lluita que per interessos individuals. Doncs ens motiu més no?, per dir doncs, estem aquí i això no és ni per motius individuals ni per motius partidistes, sinó aquesta lluita que va començar fa més de 5 anys doncs, no hauria tingut lloc. I no estaríem on estem, que podríem estar en un lloc millor, sí, però no estaríem on estem. No? Amb tot això, diem que fa més de 5 anys que hi ha la lluita, s'han recollit signatures, s'han fet samarretes, s'han fet més de 4 actes divulgatius, s'han trobat amb les veïnes, s'han fet sortejos, s'han fet actes més reivindicatius cap al final, quan ja s'estaven començant a ficar doncs, les primeres pedres del primer quitrà per fer la carretera. Ens hem trobat amb cancel·lacions d'acte perquè no ens donaven permisos per fer vermuts informatius. Ens hem trobat en que s'arrencaven a les 7 del matí, primera hora, quan començava la brigada a treballar, doncs, a arrencar cartells, no? I, bueno, pressions d'aquestes que mai podràs dir en veu alta, però que saps que existeixen, i també, doncs, bueno, arguments que mai s'han anat a posar en el kit de la qüestió, que és quin model projecta aquesta carretera, sinó que s'han anat sempre a atacar més aviat a dir que són 4 bojos que van en contra de tot. No? I això és una cosa que s'ha de posar sobre la taula perquè precisament si mai s'han anat a defensar els arguments reals o a contraposar els arguments que després direm, doncs és que sí que hi ha interessos i que els podem veure una mica, no? Que quan dèiem que sí a la millora no a la duplicació, ara veiem perfectament que no és una millora, que és una nova carretera, ho era sobre el plànol, ho veiem ara a la vista, ja veurem com ha quedat, després ja ho introduirà el Ton. I bé, que aquesta carretera també acaba sent doncs, un nexe entre la Selva i Reus per tota la traçabilitat que té i per tant no és una millora d'un camí no? o d'una carretera entre la Selva i el Moster que comparteixen doncs, recursos com institut
o com doncs, de vegades es fa, no? Doncs aquesta necessitat de, del servei d'atenció de, del CAP. Ho deixo aquí, però també dient que, com hem dit, no s'acabarà. Si la carretera ja està feta, els, no, els danys més irreparables no, bueno, doncs són irreparables, però hi ha un futur que doncs, a nivell local, perquè això no és només de la Selva, sinó que també és del Moster, i aquí també fem autocrítica, que no hem sapigut o no hi ha hagut la voluntat massa per, no, per part més de veïns del Moster d'interpel·lar-nos. Doncs, bueno, el temps en endavant doncs, potser sí que es pot anar millorant això, és una autocrítica, però en tot cas hem tingut moltes coses en contra i a nivell comunicatiu cal a dir que només la tele de Reus ens ha fet més cas i ha escoltat més els arguments, no? Per dir-ho d'alguna manera, però doncs, a nivell de, local de la Selva s'ha de fer un nou POU, per tant s'ha de projectar com creixerà el municipi i crec que això doncs, ens hi hem de fixar totes moltíssim perquè si la carretera pot posar més coses sobre la taula, doncs el POUM també doncs, pot decidir si, no? Si serà més d'una manera o d'una altra. En el sentit que tot això no acaba aquí, sinó que continua. I llavors ho deixo amb això i et passo la paraula de com està tot a nivell jurídic. Molt bé. Doncs res, explicar-vos una mica això, com està tot el tràmit legal, judicial, que vam començar ara fa temps. Justament això volia dir al començament, no? És a dir, que aquest cas, ara el recordàvem, no? Es va començar a parlar l'any 2015 o així, l'any 16-17 ja es van presentar unes primeres al·legacions en un avantprojecte, però no va ser fins al 2018, sí? En el que es fa una aprovació inicial del projecte de la carretera i ja llavors ja comencem doncs, a detectar-hi, no, les principals mancances o els dèficits o fins i tot diguem-ne els principals forats a nivell legal. En resum, per explicar-vos què era el que en el seu dia vam exposar en aquesta fase administrativa, és a dir, en aquell moment encara no havíem presentat el recurs judicial. En aquell moment què dèiem? Doncs que en el projecte no es justificava que aquesta millora de la carretera fos necessària. En aquesta millora no era una millora, sinó que era, en el fons, una nova carretera. No? És a dir, no quedava gens justificat que el que s'havia de fer era justament una nova carretera i no una millora de la carretera actual. I és que, a més, en aquell moment qualsevol projecte que s'ha de sotmetre al que se'n diu declaració d'impacte ambiental, el que necessita és un informe previ d'un òrgan que es diu ponència ambiental, sí? Que és un òrgan que depèn de la mateixa Generalitat i que ja en el seu dia, pels vols de l'any 2018, ja en el seu dia va alertar doncs, a la Diputació que qualsevol projecte que fes havia de ser sobretot respectuós doncs, amb l'entorn, amb l'impacte paisatgístic i que atenent doncs, el lloc on estàvem i les necessitats de circulació entre els dos municipis, des de la ponència ambiental es deia que s'optés per un projecte que impliqués una millora de la carretera actual amb una reducció de les velocitats màximes i de tal manera que permetés doncs, poder fer aquesta millora amb determinades obres en determinats punts crítics i reduint velocitat. No? D'aquesta manera es podria optar per un projecte doncs, amb el mínim impacte ambiental. Després, què va passar? Doncs, que des de la Diputació es va fer cas omís amb aquest informe de la ponència, ambiental. Es presenta a tràmit l'alternativa, crec que era alternativa 2, la que optava per un desdoblament, no recordo ara el número, és igual. Opta justament per l'alternativa que des de la ponència ambiental no es recomanava. I, sorprenentment amb tot això, la mateixa Generalitat, tot i que un altre òrgan, emet finalment una declaració d'impacte ambiental favorable. És a dir, fent cas omís de lo que la mateixa Generalitat havia dit i fent cas, en aquest cas, a la Diputació de Tarragona, emet una declaració d'impacte ambiental en sentit favorable.
sense tenir en compte, doncs, evidentment, tota la fragmentació de les finques agrícoles, que ja la ponència ambiental havia dit que això podia passar, a més, amb una valoració econòmica de l'impacte econòmic de l'obra, era una valoració econòmica que es feia simplement en termes de costos de l'obra, no? No es feia en termes de la pèrdua de sòl agrícola, no? Aquesta és una qüestió que nosaltres vam denunciar i que fins i tot hem incorporat un dictamen pericial en el contenciós. A més, nosaltres el que vam alertar és que en qüestions d'estalvi de temps de la nova carretera tampoc estava justificat si ho teníem en compte només des del transport entre el Moster i la Selva del Camp. Clar, quan tu veus que a nivell del Moster i la Selva del Camp no està justificat, és que la justificació és una altra, no? I el que on pot entreveure aquí, que és que l'interès superior de connexió d'aquesta carretera no és el Moster i la Selva, sinó que és Reus la Selva, no? Quan tenim la C14 a escassos metres en paral·lel que ja fa aquesta funció. Però, evidentment, la Selva del Camp segurament té algun interès per interconnectar zones properes amb l'enllaç de la nova carretera amb Reus. Que això, quan tingueu la sort de tenir el nou POUM, ho veureu reflexat allà. I vinculat amb el POUM, el Moster, en el seu planejament, no és que no fes esment de la nova carretera, sinó que deia que es reservava un sòl en aquella zona per si mai es feia aquesta nova carretera. Que en el seu cas es podia fins i tot entendre, no? Perquè l'entrada des de la Selva al Camp, doncs, era com era, i encara ho és ara. Llavors, per tant, es feia aquesta reserva de sòl, tot i que no concretava exactament per on havia de passar, però el POUM, d'alguna manera o altra, donava una certa cobertura en aquest projecte, però en el cas de la Selva no era així. I per tant es planificava i es projectava una carretera sense que el planejament de la Selva s'hagués modificat en aquest sentit. Però és que no només el planejament de la Selva no reconeixia aquesta nova carretera, sinó és que el mateix Pla Territorial Parcial del Camp de Tarragona, que és l'òrgan que ordena les grans infraestructures, el creixement dels municipis, tampoc constava aquesta nova carretera. Per tant, són tota una sèrie de qüestions que, evidentment, quan les vam exposar a la Diputació, i dic evidentment perquè, per desgràcia, doncs potser ens pensàvem que això passaria, la Diputació no ens va fer cas. I, per tant, tot això que us he dit ho vam posar en un recurs contenciós en un jutjat a Tarragona. Vam interposar el recurs contenciós el juliol del 2019 amb la demanda corresponent al gener del 2020. El juliol de 2009 es va interposar, ens van acceptar que realment podíem interposar aquest contenciós, i es presenta la demanda pròpiament al gener del 2020, incorporant, com us deia abans, un informe pericial sobre l'afectació sobre les finques agrícoles. En aquell moment de presentar la demanda, al gener del 2020, demanem mesures cautelars, és a dir, les obres no havien començat en aquell moment, i demanem mesures cautelars perquè les obres no comencin, perquè clar, si les obres comencen es pot causar un dany irreparable. Ens tomben aquelles mesures cautelars, la jutgessa no entra a debatre els arguments que nosaltres li diem, simplement es treu el cas de sobre i diu que quan hagi d'emetre sentència ja n'argumentarà si tenim raó o no. Per tant, no ens entra a valorar res del que li diem, i diuen que aquestes mesures cautelars no estan justificades. Nosaltres presentem recurs amb aquesta denegació i la Diputació de Tarragona recorre contra nosaltres, no? O sigui, la Diputació de Tarragona, en el fons, ens acaba donant suport a la jutgessa, evidentment, en què no es donin aquestes mesures cautelars. Amb tot plegat, les obres es comencen a moure i presentem una segona sol·licitud de mesures cautelars. La Diputació hi presenta recurs. Val? La Diputació, bàsicament, el que s'ha dedicat a fer és obstrucció a la justícia, directament. Perquè, al final, ells poden estar d'acord amb el que diem, però quan constantment pas que nosaltres fem presenta recurs, en el fons això el que acaba de ser és obstrucció directament a la justícia. Amb tot plegat,
el jutjat, en aquest moment, quan nosaltres presentem la segona sol·licitud de mesures cautelars i la Diputació presenta recurs, es pren un any sabàtic, pràcticament. Perquè no és fins a mitjans del 2021 que ens tornen a denegar aquesta segona petició de mesures cautelars, fins que reprèn, pensàvem que en sèrio, el cas, al setembre del 2021, fa molts pocs dies, quan, atenció, la jutgessa cita pel 7 de març de 2023, i no us enganyo amb aquesta xifra, 7 de març del 2023, perquè aquell pèrit que us deia jo que havíem incorporat un informe pericial, sí? En els recursos contenciosos hi ha un moment de tot el procediment que se'n diu pràctica de la prova, pràctica de la prova, amb el qual, doncs, si tu has presentat un informe d'aquest tipus, el jutge pot ser que citi a l'autor moltes vegades perquè vagi allà i firmi conforme ell és l'autor, punto, no? Pot ser que alguna vegada també l'altra part, en aquest cas la Diputació, hagi presentat algunes preguntes per escrit, que ara per ara no en tenim constància. Doncs per fer això, que pot ser tan senzill com anar allà i firmar conforme jo sóc l'autor, la persona que ho va fer és l'autora de l'informe parcial, el cita del 7 de març de 2023. Evidentment van presentar recurs, dient, primer ens van pensar que era un fallo seu a l'hora d'escriure-ho, i era 7 de març de 2022, que ja ens semblava molt, i ens van contestar dient no, és correcte. 7 de març de 2023, el pèrit està citat, aquest jutjat, en aquesta hora. Li volia dir el pèrit, però va pensar, bueno, quan sigui el moment ja li diré, perquè si t'ha de guardar la data ara, no? Per tant, què vull dir amb tot això? Que fins que no arribi aquell dia, el procediment no es tornarà a moure. Amb tot plegat, on vull anar a parar? Que per desgràcia, i em sap molt de greu dir-ho, no tindrem sentència fins segurament a l'any 2024. Vale? I tot per la justícia com ha anat, per l'obstrucció que també hi ha hagut, que ha fet que tot això encara vagi més lent, sí? I per tant, clar, perquè penseu que quan el pèrit el 7 de març de 2023 hi vagi, quan la jutgessa digui d'acord, fins aquí dura tot plegat, nosaltres hem de presentar a l'escrit de conclusions final, la Diputació també, no? Que tindrem 2 setmanes o 3 per fer-ho, i llavors, en aquell moment, quan sigui, hi haurà sentència. Quan sigui, potser vol dir que és a finals de 2023, però veient com ha anat tot, no ho crec. Val? Pregunta que segurament teniu en ment, i amb això acabo. Què passaria si tinguéssim una sentència favorable? Sí? Si la carretera ja està feta, i segurament el 2024 ja hagin canviat l'asfalt, fins i tot, en aquest pas, no? Serà vella ja. Serà vella ja, potser, no? Què passaria si tinguéssim sentència favorable? En aquest sentit, dir-vos que la legislació contenciosa, que és el recurs que hem presentat, és un contenciós, en aquest sentit és molt clara. La legislació contenciosa està pensada per reparar un dany causat. Per tant, si hi ha sentència favorable, el que s'hauria d'exigir és la restauració de tot com estava. Això és el que hauria de passar. Després, ja es veurà. Sí? Perquè es pot resoldre aquesta sentència d'una manera o d'una altra, es presentarà, si guanyem, la Diputació presentarà recurs segur, o potser no, però segurament presentarà recurs, ja veurem com tot això acaba. Però la jurisdicció contenciosa està pensada justament per reparar un dany causat. Si aquest dany és una carretera, vol dir la restitució de tot i com estava. Penseu que, per exemple, l'abocador que hi havia a l'Empordà, el de Vacamorta, es va recórrer per la via contenciosa, es va guanyar i l'estan buidant, i allò es clausurarà i haurà de ser tal i com estava. Vull dir que per ser possible, tot és possible, però ja veurem com acaba. Mentre estigui aquí, sí, és a dir, mentre no es presenti recurs, quan hi hagi sentències, es presenta recurs, evidentment llavors saltarà al Tribunal Suprem. Llavors ja no. Primer el Superior de Justícia de Catalunya. Bueno, perdó, primer el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, tens raó, i després el Suprem. Sí, sí. Un detall que no sé si has comentat, perquè tothom es fica una mica sobre el paper, no?
totes les peticions que es van fer de les cautelars, no és que diguessin que no, perquè no teniu raó, sinó que, no, pel que llegia, no es va entrar en el fons de la qüestió. Mai. Vull dir que això és una cosa a tindre en compte. Hmm. Sí, sí, perquè és a dir, no és que ens diguin no, és que no teniu raó amb això i us neguem, no, no, no. Simplement sempre se'ns ha dit que quan vulguin dictar sentència ja analitzaran el cas, no? Quan amb la segona petició de mesures cautelars, amb les obres en marxa, ja vam adjuntar fotografia i no sé què, i res. Llavors, si hi ha altres sentències, clar, estàs parlant d'un abocador que és una cosa que no, s'ha clausurat o s'ha clausurat o està en marxa... S'ha buidat, eh? Però clar, amb infraestructures, en altres casos que pot haver passat el mateix, quines sentències hi ha hagut? Mm-hmm. És molt diferent d'una carretera que està feta, que és una infraestructura que es fa servir, que vingui jo i digui no, ara te la desfas. I sembla una miqueta... Bueno, per exemple, en el... A les C32, la C32 es va guanyar el contenció, s'ha presentat el recurs, eh? I per tant encara, crec que encara no s'ha desmantellat, però la sentència diu que s'ha de desmantellar la carretera, eh? Buscar. Sí, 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 justament amb la C, amb la C32. I que hi havia coses molt similars, no? Perquè de fet nosaltres ho vam celebrar perquè vam dir, ostres, això és una esperança perquè hi ha molts arguments que van en la mateixa línia. Sí, de fet en la nostra demanda exposem aquest cas, evidentment. I així està l'assumpte judicial. I la seva volta tenim l'exemple del Florent d'en Pantre. Va guanyar el recurs i va haver d'aixecar l'Ajuntament tot el camí de Encara s'ha d'executar. Però que s'ha d'executar. Està el pressupost d'aquest any. 300.000 euros, me sembla que eren. Bueno, passem a la part més ambiental. Molt bé, jo lligaria amb el que ens venia dient el Joan, perquè una cosa ja lliga amb l'altra. Heu parlat de que segurament la Selva té algun interès més enllà de fer una carretera que supleixi l'ús que tenia l'antiga, no? De fet, és bastant curiós i simptomàtic, o coincidència o no, que Reus justament aquests dies està començant a presentar el seu projecte de Passeig Nord, el desenvolupament que Reus ha de tindre cap al nord, no? Justament allà on es podrà enllaçar amb aquesta carretera i on segurament començaran a sortir plans parcials, ja sigui d'un municipi o un altre, però segurament aquella part nord que tenia, ara doncs, una mica més naturalitzada i que tothom quan estava pensant en urbanitzar pensava cap al sud, ara doncs, començarà a pensar cap al nord. No? I aquestes infraestructures noves, que no serveixen per anar a les finques, sinó que serveixen doncs, per fer trànsit rodat amb velocitat i per tant doncs, podem potenciar molt més trànsit, segurament ens donaran resposta quan comencin a aprovar-se aquests ponts que dèieu i quan Reus comenci a presentar aquest projecte de Passeig Nord i els plans parcials del nord, segurament la carretera que té començarà a tindre cert sentit. No? Comentaves de que parlaríem de temes ambientals i jo volia fer una reflexió. En aquest país estem molt poc acostumats a que la justícia tingui sentències, hem parlat d'aquí de Vacamorta, i és veritat, però estem molt poc acostumats a que la justícia posi mà a solventar problemes ambientals. És un país que tenim poques... un dèficit de garanties en temes ambientals. I això només, no només es nota amb la justícia, sinó que també es nota amb l'administració. No? Aquí, per exemple, ha dit el Joan, la mateixa administració va fer uns informes, perquè els hauria de fer uns tècnics, sense pressió política, en què deien que la carretera que es havia de fer era justament aquella que aprofitava una infraestructura ja existent, la carretera vella, perquè una mica les coherències de planificació territorial és no facis coses noves quan pots aprofitar les velles, no? I les velles les pots convertir en noves, no? És l'essència una mica de la sostenibilitat, no? Allò que ens omplim tant la boca a la sostenibilitat justament és fer accions sobre el territori que siguin sostenibles, no? Doncs estem molt poc acostumats que tant l'administració com la justícia actuï de forma ferma en tema de medi ambient. I aquí, en aquest cas, segurament doncs, va haver uns tècnics que sense pressió política van fer aquests informes que estan a l'expedient, però quan van prendre decisió política, aquests informes no van tirar cap pes perquè doncs, bueno, els temes ambientals doncs, bueno, tenen el pes que tenen. I tenen el pes que tenen fins al punt de que el govern de Catalunya sabeu que no tenim departament de medi ambient.
Catalunya no té departament de medi ambient des del 2010. Vale? El 2010, que teníem un departament de medi ambient, ens el vam carregar. En aquella època el govern del senyor Artur Mas, ens el vam carregar, i el que hem fet des del 2010 és agafar les competències del departament de medi ambient, que hauria de ser el que vetllés per les garanties de compliment de normatives, de sostenibilitat, i aquelles competències les hem anat repartint per diferents departaments. La passada legislatura estaven repartides entre agricultura, algunes, i territori i sostenibilitat, la majoria. Ara, amb l'actual legislatura, en què teòricament i després de les promeses del govern que recuperaria el Departament de Medi Ambient, tampoc s'ha recuperat. S'han agafat les competències del Departament de Medi Ambient, s'ha agafat el Departament d'Agricultura i se li han adjudicat. El que sí que s'ha fet és canviar el nom del Departament d'Agricultura. Ara no és el Departament d'Agricultura, ara és Acció Climàtica. Però és el Departament d'Agricultura en qui agafem aquella patata calenta que tenim, que són les competències de medi ambient, i li encolomem a dintre. Per tant, partint de la base que som un dels pocs països europeus sense Departament de Medi Ambient, penseu que volem ser una república, i tots volem ser una república, però hauríem de voler ser una república equiparable als països referents europeus. Doncs pues no. Nosaltres actualment l'estructura nostra de govern, pel que fa al Departament de Medi Ambient, és igual que la que tenen Letònia, Hongria i Bulgària. O sigui, Letònia, Hongria i Bulgària no tenen Departament de Medi Ambient, i el departament, les competències ambientals estan supeditades a les polítiques agràries, al Departament Agrari, d'Agricultura, com ho hem fet aquí. Si anem a veure França, Alemanya i tots els països referents, tenen departaments de medi ambient forts, troncals, transversals, que vetllen perquè les polítiques ambientals de sostenibilitat, de minimització dels impactes, doncs es compleixin. Aquí no. Aquí encara anem doncs, com aquests països. Amb les polítiques ambientals, les competències ambientals, les anem adjudicant en algun departament que no ens molestin gaire, que no ens condicionin gaire el desenvolupament, aquest desenvolupament doncs, sense límit, però això és un reflexe, i la justícia també és un reflexe de la societat. Deia en Joan el tema de les cautelars. La justícia avui en dia encara prefereix vetllar pels interessos dels promotors que pas pels interessos ambientals, que són els generals. O sigui, no fos que afectés en aquell promotor, ell que vagi fent, perquè en definitiva el que anem a preservar és el medi ambient. Aquests ecologistes volen el medi ambient, escolta, com que és a tots no és a ningú. En canvi, aquell promotor li podien causar un dany, uns perjudicis. En aquest cas, el promotor és una administració, que l'administració també podíem dir, escolta, no causem cap dany en cap promotor privat, és una administració que si no fa la carretera enguany i acaba tinguent la raó, ja la farà d'aquí 5 anys. Doncs no. La justícia encara és molt reticent aplicar mesures cautelars en prou del medi ambient. Ja heu vist ara, recentment, o aquests últims mesos, en tema del Covid. Hòstia, s'aplicava mesures cautelars d'un dia per l'altre. Un sector demanava cautelars que poguessin obrir els restaurants. Hòstia, el jutge al cap de 2 dies ja havia marcat les cautelars que sí que no. Bueno, són temes importants, temes cabdals, temes per la societat i per l'economia. El medi ambient, compte. Cautelars. Clar, és molt difícil les cautelars, no? I clar, és el que dèiem, podem acabar tenint una sentència d'aquí 5 anys que ens digui que la cartera és irregular o il·legal. I els mals que han causat, no només al medi ambient, sinó als propietaris, als pagesos, a les finques, al territori que hem trinxat, doncs bueno, pot ser. I ens estem trobant. Després el tema de la justícia lenta. Penseu que ara estem a contenciós està aquí a Tarragona. Si el guanyem, recorreran i ens anirem al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Barcelona. Allà podem estar un parell o tres d'anys més. Si guanyem, ens anem al Suprem. I al Suprem, també quan el Suprem ho ha topado. Nosaltres, per exemple, tenim algun cas, el GPEC, una central eòlica, en aquest cas la de la Coll de la Garganta, que està entre el Priorat i la Ribera d'Ebre, que per uns temes ambientals també, doncs nosaltres vam anar contenciós. A Tarragona vam guanyar. La promotora, junt amb la Generalitat, perquè ara van juntets, van recórrer. Ens en vam anar a Barcelona. A Barcelona vam guanyar. Van tornar a recórrer. Ens en vam anar a Madrid. I a Madrid, sense entrar en el fons de la qüestió, van desestimar el cas. Hòstia, dius, hòstia, però si no s'han mirat ni del que estem parlant, no? Que són compliment de normatives ambientals, impactes ambientals... Doncs, bueno, pot ser això. Que tu estiguis lluitant aquí, pleitejant, gastant els calés, i al cap de 6 anys tinguis una sentència que fins ara eren positives a Madrid, que és negativa. I aquí s'ha acabat, eh? I aquí se va, llavors sí, pots anar a Europa, pots anar a fer... pots demanar l'empara europea per incompliment de normatives europees. Penseu que l'estat espanyol és dels països més incomplidors de les normatives ambientals europees. Vale? I
I això sí que et dona peu a poder anar a Europa i que Europa et doni empara per aplicació de normatives. Perquè penseu que la majoria de normatives que tenim d'aplicació, de temes ambientals, de biodiversitat, de fauna, flora, són normatives que ens deriven d'Europa. I per tant, com que som europeus, tenim l'obligació d'aplicar-les. Si ens poguéssim escaquejar, no les aplicaríem, com tantes vegades s'ha fet. Però com que tenim l'empara europea, doncs anar a Europa. Però clar, tot això és lent. I aquí estem parlant d'una obra que ja està feta, executada, inaugurada, i que potser la sentència final l'obtindríem quan la carretera ja serà vella i estarem parlant de fer una tercera carretera, no? Vull dir que això és una mica ironia, no? Però bueno, és la realitat amb els temes ambientals en aquest país. Carretera, quins impactes provoca una carretera? Bueno, doncs, el principal, ocupació d'espai, ocupació de territori, fragmentació del territori, i això a vegades ho has de fer perquè necessitem fer infraestructures cada vegada més sostenibles o haurien de ser més sostenibles, però en aquest cas no calia, perquè ja teníem una carretera que feia aquesta funció. Ja teníem una carretera, el que passa que és el que dèiem, segurament aquesta carretera que complia aquesta funció no complirà la funció que el voldran donar en aquesta altra carretera, que no només serà la de comunicació dels veïns, dels propietaris de les finques, sinó que serà aquesta comunicació ràpida que obri expectatives urbanístiques, a nous plans i a noves estratègies d'aquest desenvolupament desenfrenat que segurament té la Selva i que segurament té Reus i que segurament ells ja coneixen i que nosaltres encara no coneixem, però ens els podem pensar, no? Bueno, si voleu després, si em preguntes això, doncs acabem de... Sí? Nosaltres com a Unió de Pagesos, bueno, diumenge passat vam anar a veure la carretera vella, carretera nova, ja heu parlat d'altres com està tot això. Vam anar a veure la carretera vella perquè, a més, bueno, van rebre queixes de veïns de com havia quedat la carretera vella. La veritat és que quan tirem enrere amb el temps, la primera preocupació que teníem nosaltres era com quedaria la carretera vella. Com quedaria la carretera vella? Perquè clar, nosaltres som un sindicat agrari i crec que hem de defensar els pagesos i a la gent que té finques agrícoles, que n'hi ha, que no són pagesos, però tenen finques agrícoles i les treballen i tot això. Llavors, ha quedat la carretera més o menys com se pensava amb nosaltres. Ha quedat una carretera que resulta que tenia uns problemes d'aigua, no s'han arreglat, tenia uns problemes pels veïns que el dia que fotia una trompada d'aigua o el que sigui, s'embossaven els barrancs i no s'hi podia passar i baixaven terra i pedres. Això no s'ha arreglat. Ha quedat una carretera que hi havia dos toms allà al mig que eren molt dolents, tampoc s'ha arreglat. I resulta que allò que defensàvem nosaltres com a Unió de Pagesos, que era arreglar la carretera vella, no fent una de nova i arreglar la carretera vella, perquè això fos una millora per les finques, perquè això fos una millora pels pagesos i pels propietaris que tenen terra per poder anar cap al tros, això no s'ha arreglat. Això està igual o pitjor. Perquè diumenge, quan hi vam anar, jo hi havia anat primer un altre dia, te'n dones compte de que quan s'ha fet aquella carretera, allí hi ha una visió urbanita del territori. Allí hi ha una visió urbanita. Allí ho deu haver fet un tècnic que jo crec que no hi ha anat allí. Jo tinc res en contra els tècnics, però és que allí el tècnic no hi ha anat. Allí el tècnic no hi ha anat. Allò s'ha fet des d'un despatx, segurament, i deuen haver dit passeu per aquí, passem per allà i ja està. Però com pot ser que una carretera que la gent, que són gent gran, que van cap a les finques generalment, tenia dos sentits i resulta que avui dia agafen... Parteixen la carretera pràcticament, no diguem pel mig, però pràcticament quasi l'han partit pel mig, ens foten un carril bici d'anada i vinguda i l'altre carril que queda és pels cotxes d'anada i vinguda. Nosaltres diumenge quan hi vam passar, allò és un escàndol, perquè allí resulta que et trobes el tomo a la recta, uns que venen a peu o en bicicleta, un cotxe que et ve de cara i resulta que allò de gent no saben on posar-se. No saben on posar-se, perquè allí hi ha una banda que ratlla contínua. Si et fots a la dreta, lo de la bicicleta se't fotrà al damunt. Si no, t'has de quedar al mig de la carretera parat i el cotxe que vindrà també parat. Nosaltres creiem que el disseny de carretera que s'ha fotut allí, allò és un descabell. Primer que res, tot ple de pintades i de senyals, que molta gent gran no entén res. Segona,
hi ha tres o quatre bonys perquè no es corri, que la gent quan van amb tractors o el que sigui cap al mas, anant saltant per allà. Nosaltres creiem, des del sindicat, que si s'hi ha fotut una limitació de velocitat a 30 per hora, nosaltres no ho diem que no hi puguin passar les bicicletes, però és que 30 per hora les bicicletes ja hi poden passar. S'hagueren pogut deixar els dos sentits tal com hi havia, passant les bicicletes, i no hi havia cap problema. Aquest n'és un altre. Tirem en van. Resulta que hi ha dues finques que hi han fotut una mossa, que jo el dia que hi vaig passar, dic, hòstia, mira, dic, aquí han fotut una mossa de terra amb un replà, dic, que això deu ser per si et ve un tractor molt gran de cara amb una bota de purins o d'ensofetar o el que sigui, o un camió o alguna cosa, dic, hòstia, que el cotxe que vingui, que es pugui allò remblar i passarà el tractor. Què collons? Si no és per això, si el que han fotut allí són bancs per seure. O sigui, s'anem amb una carretera, al costat de la carretera, a seure, a mirar com passen els cotxes. Però vosaltres ho heu vist en algun puesto o altre, això? Això no s'ha vist en cap puesto. A mi que s'ha dit això a la visió urbanita per això. A mi que això, fotin un passeig així, a Cambrils, a Salou, a on vulguin de Reus, jo ho entenc. Però amb un camí que ens deien que era un camí, quan se va fer la carretera de dalt, quan hi havia el projecte a la carretera de dalt, el primer que ens deien era, aquesta carretera no la podem arreglar perquè això és un camí agrícola i no es pot arreglar, que hi hauran de passar els tractors, hi hauran de passar la gent per anar cap al tros. Resulta que s'ha fet una carretera dalt que té un màxim de velocitat a 70, que molta gent va a 100 per hora per allà. Hi ha molta gent que va a 100 per hora. I allí han d'entrar cap a les finques pagesos, amb tractors, i vas amb la bota d'ensofetar al darrere amb el remolc, i el tractor passa, però el remolc encara és al darrere, i quan te trobes un paio o qui sigui que ve a 100 per hora, a veure com ho frenem, això. Va? Resulta que a la carretera nova passa això, i la vella, doncs un altre desgavell d'aquesta manera, vull dir, s'ha fet un passeig, per dir-ho d'alguna manera o altra. S'ha fet una cosa per anar a passejar, no perquè la gent pugui anar cap a les finques, que és tal com s'havia quedat, que és el que s'havia de fer. Però a més, ja per acabar de petar, que hem de ser tan sostenibles, resulta que quan arribem a la rotonda, el tram que baixa de la part del Muster, que aquí hi ha gent del Muster, el tram que baixa, tu surts del Muster, dones el doble tomb d'allà del Muster, i el mas d'en Barrà que tira avall cap a trobar la rotonda, resulta que allò només té un sentit. I la gent que tenia el tros a 200 metres del Muster o a 50 metres del Muster, no se'n poden tornar cap al Muster. Aquesta és la carretera sostenible que han fet. No se'n poden tornar cap al Muster. Han d'anar a donar el tomb, i si dones tot el tomb hi ha 3 quilòmetres o 3 quilòmetres i mig. Us del Muster que sou aquí ho sabeu. Jo l'altre dia vaig donar tot el tomb 3 quilòmetres. I això és la carretera sostenible, O sigui, 200 metres tornar, la gent quan farà olives, que la millor van al dematí el tros, fan olives i ja descarreguen a la tarda i tornen a anar, doncs resulta que en vez de fer 200 metres anar i tornar, no els faran 200 metres. Hauran de fer 3 quilòmetres i llavors 3 quilòmetres més. De sostenible res. Però és que a més hi ha un altre perill. Molta gent que va a fer olives, n'hi ha que tenen 70, 80 i no sé quants anys més tenen ja, perquè no queda ningú. Aquesta gent els estem fotent amb un tractor per la carretera que van a 80 o 90 o 100 per hora. I aquesta gent estan acollonits. Vull dir, el disseny que s'ha fet aquí és tan dolent que més mal fet ja no es podia fer. No es podia fer més malament, perquè la visió que s'ha agafat per fer això no és la visió de la gent del territori, no és la visió de la gent d'aquí. No? Jo crec que aquí s'havia d'haver consultat, doncs quan s'havia de fer aquest disseny de la carretera que ja hi havia, doncs això presentau als veïns i dir-los, escolteu, doncs això anirà així o això anirà així, parlem-ho entre tots. Jo crec que el que s'havia d'haver fet és això. Però aquí s'ha fotut un xou en aquesta carretera vella, que aquí qualsevol dia s'apel·larà algú, perquè ja estic, nosaltres diumenge passat hi vam anar i, bueno, te trobes un cotxe de cara i venien dues persones passejant, és que no saps com actuar, i gent que venia en bicicleta.
Clar, si tu passes pel carril que et toca, puja un en bicicleta i et ven cotxe i t'has de parar al mig de la carretera. Perquè si em foto a la banda del carril bici, el de la bicicleta se't fotrà al damunt i tindràs la culpa tu. És que no saps com has d'actuar. Per tant, som on estàvem des del començament, que era el que es feia patir en Antros, en part. Com quedaria la carretera vella pels veïns? I ha quedat tan malament com ha pogut. Ha quedat tan malament com s'ha pogut. Perquè no és una carretera que serveixi per anar cap a les finques agrícoles, pels pagesos, per la gent que té terra. No és una carretera per això. És una carretera per anar-hi en bicicleta, és una carretera per anar-hi a passejar amb el gos, o amb el patinet, o amb el que vulguis. Però no és per res més que això. I llavors, aquí, un dels problemes que tenim aquí és aquest. La gent del Muster, quan se van vindre a veure, que allà n'hi ha que estan emprenyats, que no sé si hi ha 200 o 300 signatures, teniu? Quasi 400 signatures al Muster per denunciar això, perquè és que això està tan mal fet que ja no es pot fer. I llavors, tal com se deia, vull dir, estem parlant de que han de ser sostenibles, de que hem de ser aquí i hem de ser allà, a part de que trinxem el terme que baix tenim la carretera, per no repetir, m'és igual, que podem anar 120 quilòmetres, xafem el terme i encara la carretera que hi havia vella no l'arreglem bé, o no arreglem bé, no queda bé tal com hauria de quedar, i la gent del Muster o de la Selva que tinguin un tros, resulta que quan ets dalt d'allà no te'n pots entornar cap al Muster, has d'anar a donar tot el tomb. Això és sostenible, eh? Això és un disbarat. Bueno, ja està. Sí, sí.